Govern, sindicats majoritaris i empresaris han arribat a un principi d'acord aquesta passada matinada. Això suposaria que per poder jubilar-se als 65 anys amb el 100% de la pensió caldrà haver cotitzat 38 anys i mig. En la resta de casos es manté l'edat de jubilació als 67 anys. Tot i la proximitat d'entesa, s'ha mantingut la convocatòria de vaga general convocada per aquest dijous per CGT de Catalunya i altres sindicats minoritaris contra la retallada de les pensions i la reforma laboral. L'Assemblea Popular de Terrassa s'ha afegit a les reivindicacions i a les 9 del matí els seus membres s'han concentrat al passeig Comte de Gara. En aquest punt han llegit les consignes de la vaga, han repartit informació i han cridat a la mobilització, conscients que aquesta jornada no tindrà la mateixa incidència que la del passat 29 de setembre. L'acte central de la jornada és una manifestació a Barcelona a 6:15 de la tarda als Jardinets de Gràcia. És el moment de sortir al carrer i no és el moment d'estar asseguts en una taula negociant el tema de les pensions. La negociació ha de ser una eina de força i no una eina de submissió com creiem que està sent. L'aturada ha començat a mitjanit. Malgrat que es preveu poc seguiment, els seus efectes s'estan fent notar en el transport públic. El govern, però, ha fixat uns serveis mínims del 33% durant tot el dia. Pel que fa al Vallès, de moment, només s'han produït retards en el ramal de Sabadell dels ferrocarrils.